Estem amb l'etapa, si no reina, gairebé. Quilòmetre 11, estem a 2.000 metres, fot un vent del copón. Tenim molt desnivell per fer. Ara hem fet la primera pala. Anem a veure com va. El vent portem favorable. Sí, com dient, anda que segurament que tenim que passar per aquí a 2.600, estem a 2.230. Encara queda. Bueno, aquest trosset d'aquí, 14 mantinguts des d'allà baix de tot. Quina galvatxada. 2.357, 26,36, anem al 31. Sort de Coca-Cola. (29,14), 2.582. Queden menys de 100 metres per acabar el coll al 31. Puertaco, no sé ni com es diu, però això són paraules majors. Aquí tenim el Jordi, campeón. I sort que Sant Anastasi ens està ajudant, els de Badalona. És que la festa major. Vinga. Quin vent, tio. Bueno, tenim dos, falten dos. Vámonos.